moltíssimes gràcies per venir. Una vegada més, i per sisè any consecutiu i amb motiu de la celebració del 8 de març, el Fòrum de Tarragona per la Memòria organitza aquest acte davant del Convent de les Oblates per tal de retre homenatge a totes les dones represaliades o que van morir durant el franquisme. Aquest any totes les participants tenen com a nexe d'unió el fet d'haver perdut un familiar o més com a conseqüència de la forta repressió imposada sobre el bàndol perdedor de la guerra. Durant l'acte, aquestes dones llegiran en primera persona les fitxes de les 11 dones mortes en aquest convent i un fragment de l'expedient de l'Elisa Cardona, deixant a la seva voluntat el fet de si ens volen explicar quelcom dels seus familiars represaliats. Volia aprofitar per recordar també que tal dia com avui, un 10 de març del 1938, Tarragona va patir un dels bombardejos més sagnants. Durant el bombardeig que afectà diferents parts de la ciutat, inclosa la part alta, va haver 48 morts i 47 ferits. Va tenir lloc al matí, entre les 11:35 i les 11:45, i els avions van passar dues vegades. Les bombes llançades foren un total de 40, els efectes devastadors. En record de tots ells, donem pas a l'inici d'aquest acte. Moltíssimes gràcies. De la dona treballadora, volem recordar totes les dones que van patir presó i la repressió franquista, i especialment a les que van morir víctimes de la intolerància de les forces d'ocupació franquistes. La fi de la guerra a Tarragona el 15 de gener del 39 no va significar la pau desitjada, sinó que va continuar amb la repressió i els assassinats de la població republicana. En els territoris on va triomfar el cop d'estat, la repressió va ser molt contundent i generalitzada per poder crear un clima de por, silenci i vergonya. El cop d'estat fracassà a molts territoris de la península Ibèrica i la confrontació passà a ser una guerra contra la democràcia republicana. En els territoris que anaven ocupant els militars insurgents, la repressió era el que primer calia fer. Ser republicà o pertànyer a qualsevol partit o sindicat democràtic era suficient per ser detingut, torturat i executat. Un cop acabada la guerra, amb el triomf dels militars feixistes i amb el general Francisco Franco com a cabdill, la repressió no s'aturà. Del 39 al 1941, una dona va ser afusellada i 11 van morir de malaltia per les condicions carceràries a què van ser sotmeses en aquest convent presó de les Oblates. Eren dones treballadores, dones que no sabien significat, dones que provenien de la presó de les Ventes de Madrid, dones que van patir una repressió brutal i no van tenir un futur en llibertat que la democràcia incipient de la Segona República havia començat a legislar. Encara avui, la justícia i la veritat sobre aquestes dones no ha estat satisfeta
ja que l'Estat espanyol no ha denunciat el genocidi franquista, fet que condiciona les denúncies als jutjats. La llei estatal, coneguda com a Llei de la Memòria Històrica, no ha resolt res, però ha permès als partits que van signar la Constitució del 78 doblegar-se de forma interessada davant dels neofranquistes. Exigim a l'Ajuntament i al Memorial Democràtic senyalitzar aquest espai i que es concreti clarament el que va ser aquest indret i el que va passar entre les seves parets. Elisa Cardona Uller, de 21 anys, natural de Pradell de la Teixeta i veïna de Duesaigües. De professió, cambrera, soltera. Estava alfabetitzada. Ingressa a la presó de Pilats de Tarragona, procedent de Reus, el 23 de febrer de 1939. El 20 de març de 1939 fos sotmès a un consell de guerra sumaríssim per rebel·lió militar. Els seus acusadors asseguren que després del movimiento s'afilió a la militar al CNT i s'ausentó de l'Hotel Nacional, donde prestava sus servicios como criada. Con permiso, habiendo en el mismo hotel tomando al regresar esta una nueva sirvienta, sin que por ello fuera expulsada. Si no, continuó como empleada en el hotel. Y como represalia, al ver que habían tomado una nueva sirvienta, marchó las milicias de la CNT, la FAI, en cuyo comité denunció que el propietario del hotel era elemento faccioso, teniendo escondidos en el mismo 5 religiosos y un señor de derechas. De un pueblo con su hijo, refugiados en el hotel, presentándose seguidamente los milicianos en el domicilio de dicho hotel, llevando a los 8 denunciados que aquella noche fueron asesinados, según se comprobó a la mañana siguiente, al ser reconocidos por el juzgado en el cementerio y con posterioridad se incautaron del mencionado hotel, declarando a la familia como facciosa y nombrando a la entrada responsable del servicio y encargada del mismo, conociéndola encantara perfectamente la personalidad de los religiosos y personas que en el hotel se ocultaban, porque así lo conocían todo el personal de la casa, que los citados religiosos pertenecían a la doctrina cristiana, como así lo comunicó a los familiares, uno de los milicianos que intervinieron en el hecho y siendo manifiesto. Cuando se cometió el hecho, que a la encartada conocían y atendían los milicianos, que detuvieron y asesinaron a las 8 víctimas. Elisa Cardona Uller, a la seva declaració, manifesta que des de l'any 1935 prestaba servicio de camarera en el Hotel Nacional de esta ciudad, propiedad de Andrés Alfonso Vallespín, y que unos días después de iniciarse el movimiento, a principios de agosto de 1936, se marchó con permiso a pasar unos días a su pueblo, regresando a finales de agosto, que cuando llegó al hotel se enteró que los dueños habían tomado otra camarera, porque se creían que no volvería la declarante, pero que al verla a esta, le dijeron que también podía quedarse, como así lo hizo. Que sobre el 18 de septiembre, no recordando exactamente el día, a las 5:30 de la tarde, salió del hotel para visitar a María Mestres, que vivía en el número 6 de la avenida de María Cristina, en donde estuvo hasta las 7 de la tarde, en que regresó al hotel, en donde notó al llegar gran movimiento de personas, viendo también varios milicianos armados y guardias de al asalto, que le hicieron pensar que pasaba algo anormal. Que al entrar en el hotel subió directamente a su habitación
en donde se encontraban con sus dos compañeras, en las que permaneció sin salir hasta la mañana siguiente, a las 7. Y entonces fue cuando oyó decir que se habían llevado al dueño y a varios huéspedes, y que los habían matado, y que varios de los que habían muerto eran frailes, y que también se habían llevado a la cárcel un señor que era de Vilanova y la Geltrú, y a sus dos hijos, de todo lo cual se enteró por los comentarios que hacían toda la dependencia del hotel, no recordando nada más que el nombre de un camarero se llamaba José y el de una camarera se llamaba Carmen, que la declarante siguió de camarera en el hotel, del que se incautaron a partir de los sucesos relatados, recordando que el que dirigía todo era un tal José, que siguió prestando sus servicios en dicho establecimiento hasta diciembre de 1937, que se marchó a su pueblo en donde ha permanecido hasta el 11 del corriente, que fue detenida, que no tiene más que manifestar que lo dicho es la verdad en la que se ratifica. Fou condonada a mort i el 22 d'abril de 1939 afusellada a la muntanya de l'Oliva i enterrada a la fossa comuna del cementiri de Tarragona. En el certificat de defunció consta que morí haver sido passada per les armes. La seva família es va assabentar de la seva defunció per una veïna que ho va llegir al diari espanyol. A Catalunya van ser afusellades 17 dones. Durant molts anys no es podia parlar de la tieta Elisa, per les pors, pel que diran, que era una dona jove que va vindre a treballar a Tarragona i la van matar per saber què va fer. Tot era, no es podia parlar a casa nostra, parlant de la tieta, i era un plor i callem i canviem de tema, durant molts, molts, molts anys. Ara tenim la gran sort de poder recordar-la, tot que ens causa molt de dolor, molta tristesa i molta ràbia. Sempre estaràs al nostre cor. Soy Teodora Prieto Gutiérrez, tengo 58 años, natural de Alcañices, Zamora, y vecina de Madrid. Casada con dos hijos, de profesión ama de casa. Ingreso en la prisión de mujeres Las Ventas de Madrid el 12 de mayo de 1939. Me someten a un consejo de guerra el 17 de mayo de 1939. En el sumario abierto se me acusa, junto a mi marido Valeriano San José, portero del bloque de pisos de la calle Santa Bárbara número 3 de Madrid, de denuncias de haber denunciado y hacer detener vecinos del bloque. A mi hijo, Valeriano San José Prieto, le acusan de haberse hecho voluntario de las milicias, donde llega al grado de teniente. Niego rotundamente las acusaciones, pero soy sentenciada a muerte. Sentenciada a pena de 12 años y un día de reclusión menor, por auxilio a la rebelión. Ingreso en la prisión de Las Oblatas el 14 de agosto de 1939 y muero de bronconeumonía el 11 de septiembre de 1939. Soy enterrada en la fosa común del cementerio de Tarragona. El 30 de julio de 1943 se me conmuta la pena inicial a la de 6 años y un día de prisión mayor. La maquinaria administrativa franquista no tiene en cuenta que llevo 4 años muerta. Soc Francisca del Pilar Polo, tinc 50 anys, vídua i amb 2 fills, natural i veïna de Càceres, de professió portera. El 18 d'abril de 1939 entro a la presó de dones de Les Ventes de Madrid i passo pel Consell de Guerra el 28 d'abril de 1939. La sentència del Consell de Guerra dicta
que Francisca del Pilar Polo, portera de la casa número 26 de la calle San Mateo, manifestaba su simpatía por el régimen marxista. Toleró y animó a los insultos que un niño, hijo suyo, dirigía a los vecinos de ideas de orden y proporcionó a la policía los informes sobre la tendencia política de los vecinos, diciendo quiénes eran los derechistas. Soc condemnada per auxili i excitació a la rebel·lió a la pena de 6 anys i un dia, commutada per la de 3 anys el 19 de maig de 1940. Moro el 17 de febrer de 1940 a la infermeria de la presó de les Oblates de Tarragona, per asistolia cardíaca postestèmica. Vaig ser enterrada a la fossa comuna del cementiri de Tarragona. La revisió de la pena arriba 3 mesos després de la meva mort. Soc Dolores Díaz Vale, tinc 57 anys, soltera, natural de Vivero, Lugo, i veïna de Madrid. De professió, dona de fer feines. Ingresso a la presó de dones de Madrid el 3 de maig de 1939. El meu consell de guerra és el 20 de maig de 1939, sent condemnada per auxili a la rebel·lió a 12 anys i un dia de reclusió menor, commutada a 2 anys. Seguint la política de dispersió de presos, ingresso a la presó de les Oblates de Tarragona el 4 d'agost de 1939. Moro el 28 de maig de 1940 a Tarragona. L'inici del sumari s'origina per les declaracions jurades de dos llogaters del carrer Conde Duque, número 28 de Madrid. En el Consell de Guerra consta el següent. Hechos probados, y así lo declara el Consejo, que Dolores Díaz presentó una denuncia contra don Matías García y don Francisco Quirós en la comisaría de la calle Ancha, basándose en unas palabras contrarias a la causa roja que había escuchado de dichos señores, los cuales luego fueron puestos en libertad, si bien se celebró contra los mismos un juicio en el que fueron absueltos y donde prestó testimonio de cargo la procesada. Soc condemnada a 12 anys i un dia de reclusió menor per un delicte d'auxili a la rebel·lió, commutada a 2 anys, el 10 de maig de 1940, amb les accessòries d'inhabilitació absoluta durant 12 anys i un dia i les de la llei de responsabilitats polítiques. Moro el 28 de maig de 1940 per col·lapse, a conseqüència d'una enterocolitis aguda a la presó de les Oblates de Tarragona. Soc enterrada a la fossa comuna del cementiri de Tarragona. Soc Maria Grau Mundet, tinc 40 anys, casada i amb 3 fills bessons, natural de Girona i veïna de Madrid, de professió barretaire. El 13 de juny de 1941 ingresso a la presó de dones de Calzada de Oropesa, Toledo, i el 25 de març de 1942 a la presó de les Oblates. Moro el 3 de juny de 1942 a la infermeria de la presó habilitada del convent de les Oblates de Tarragona, per asistòlia a conseqüència d'una estreptococènia. Vaig ser enterrada a la fossa comú del cementiri de Tarragona. No se sap si la meva família es va assabentar de la meva mort ni si els meus descendents encara em busquen. Ara, jo us llegiré el testimoni de la Pilar Cartanyà, on ens parla de la seva família represaliada. Dones valentes i silenciades. Concepció Cartanyà Domingo, de 28 anys, soltera, i Rosa Pinent Marc, de 33 anys, vídua, veïnes de Solivella, Conca de Barberà, van ser denunciades per veïns de les dretes del poble. A l'informe, signat per l'alcalde, el dia 29 de gener de 1939, hi constaven aquestes acusacions. Concepción Cartanyà Domingo hablaba muy mal de la causa, siendo contraria al glorioso afiamiento nacional. Rosa Pinent Marc hablaba muy mal de la causa y gritaba en plena calle,
Viva la revolució obrera. El seu marit el van matar d'un tret a l'esquena veïns del poble, l'any 1936. Tenia dues filles petites. El mes de febrer de 1939, la Concepció i la Rosa van ingressar a Pilats. Allí convivien amuntegades i amb unes condicions deplorables. També hi havia empresonats a Pilats, acusats de rebel·lió militar, el pare i dos germans de la Concepció. El pare i el germà gran van ser traslladats a la presó Model de Barcelona i el germà petit, Tomàs Cartanyà, el van afusellar a l'Oliva i és enterrat a la fosa comuna del cementiri de Tarragona. El mes de juny, les dues preses, Concepció i Rosa, van ser traslladades a les Oblates en un humiliant i vergonyós passeig pels carrers de Tarragona. Si a Pilats estaven en unes condicions infrahumanes, el tracte que van rebre les Oblates no va ser millor. Aquí van rebre més humiliació i maltractaments. La Concepció Cartanyà va agafar el tifus. Per sort, es va curar. Com que aquella va ser una època de silenci absolut, perquè ningú parlava de tot el que havia passat, avui recordem i retem homenatge a la Concepció, la Rosa i a totes aquelles dones valentes i silenciades. Visca Catalunya lliure. Pilar Cartanyà. Soc Mercedes Velasco Cabeza, tinc 40 anys, soltera, natural i veïna de Valladolid, de professió modista. El 13 de juny de 1939 ingresso a la presó de dones de Calzada d'Oropesa, Toledo. El 25 de març de 1942 ingresso a la presó de les Oblates. Moro l'1 de juliol de 1942 a la infermeria de la presó habilitada de les Oblates de Tarragona per pneumonia caseosa. Vaig ser enterrada a la fossa comú del cementiri de Tarragona. Ernestina Sobredo Archel, tinc 40 anys, soltera, natural de Buenos Aires, Argentina i veïna de Madrid. Sí, perdoneu. Sí, ara? Natural de Buenos Aires, Argentina i veïna de Madrid, de professió mestressa de casa. El 26 d'abril de 1942 ingresso a la presó de les Oblates procedent de la presó de dones de Calzada d'Oropesa, a Toledo. Moro el 3 de juliol de 1942 a l'infermeria de la presó habilitada de les Oblates, a Tarragona, de pneumonia caseosa. Vaig ser enterrada a la fossa comú del cementiri de Tarragona. Jo he portat un testimoni d'una dona que va passar per aquesta, va passar durant 3 anys en aquesta presó, no va morir, va sobreviure, però va sobreviure i va tenir la valentia d'escriure el seu testimoni de la seva experiència personal, però també l'experiència de les dones amb qui compartia la sala llarga, perquè així es diu el seu relat, que vaig poder recollir la seva família, per tant vivint també en nom i agraint una vegada més a la seva família que va conservar aquest mecanoscrit i que vaig tenir la sort de poder publicar i per tant donar-lo a conèixer, perquè realment aquest testimoni de l'Antònia Abelló Filella és realment un document, un paradigma d'aquesta presó, però també de totes les presons de dones de tota Espanya.
Ella va patir en pròpia pell, l'Antònia Abelló Filella, de Reus, va patir en pròpia pell tota la contundència de la repressió franquista després de la Guerra Civil. Un judici sumari la va condemnar a cadena perpètua, per bé que per una sèrie de legislacions va poder sortir en presó condicionada el 1942. Però qui era Antònia Abelló Filella? Era una dona forjada per la Segona República i en la Segona República. Va militar activament a Esquerra Republicana, s'hi afilià el 1932, només tenia 19 anys, però el seu compromís, la seva ideologia, la portà a escriure columnes d'opinió i a exercir com a periodista del diari Foment, que era el portaveu d'Esquerra Republicana a Reus. Als anys de la Guerra Civil, Antònia Abelló agafa la ploma com una arma combativa en defensa de la legalitat del govern d'esquerres, sorgit de les eleccions democràtiques del febrer de 1936. I també va escriure el diari de Reus quan és el portaveu del comitè antifeixista de la ciutat. Fou precisament aquesta activitat, la de columnista, la de posar la seva opinió, la de cobrir els fets que li semblaven rellevants de la seva ciutat, per la qual va ser detinguda i jutjada en Consell de Guerra amb una sentència de reclusió perpètua. Fou empresonada primer a les Germanetes, habilitada dels pobres a Reus, habilitada com a presó preventiva, i després en aquest edifici de les Oblates. La presó marcà la seva vida. Quan Antònia Abelló va sortir d'aquesta presó el juliol del 1942, havia perdut moltes il·lusions, havia perdut persones estimades i admirades, havia perdut un temps valuosíssim de la seva vida entre reixes, havia perdut molt, però tanmateix no ho havia perdut tot. Conservava intacte les seves idees polítiques, el record viu, la memòria lúcida i les imatges nítides de tot el que havia viscut i anotat en aquests mesos en aquest centre penitenciari de les Oblates. I adquirir un compromís, la memòria contra l'oblit, i la forma més efectiva de fer-ho la trobar en la seva passió més íntima, que era escriure. Redactà acuradament i en forma literària un mecanoscrit de 250 pàgines que titulà La sala llarga. Amb aquesta obra l'escriptora fa un exercici de catarsi necessari i va tenir un efecte balsàmic en la seva ànima malmesa. Constitueix un desafiament personal per entendre's a si mateixa i per intentar ser compresa. El paper en blanc esdevingué el seu espai de llibertat en un marc polític que li negava a tothom. Escriure les vivències, els records, era l'únic conjunt de què disposava per a defensar-se contra la destrucció de la memòria que pretenia el règim de Franco. Perquè la sala llarga és un veritable document històric per a la reconstrucció de les presons de Franco. Hem pogut comprovar la veracitat i l'autenticitat del relat de l'Antònia Abelló a través del testimoni verbal de dues dones que van compartir presó amb Antònia Abelló i amb les quals vaig poder contrastar absolutament tots els fets que ella narra, les persones, les companyes, en aquest compartir la sala llarga. És un text escrit de primera mà, a cor obert, i ens el va deixar com el llegat més eloqüent, més important de la seva vida, perquè a hores d'ara és l'únic testimoni que ha estat escrit per una dona víctima empresonada del franquisme. S'ha escrit molt, hi ha molts testimonis, però de primera mà, de primera ploma, jo només conec el de l'Antònia Abelló. Quan vaig tenir el manuscrit a la mà, cedit per la seva família, no vaig dubtar que havia de posar-se a la llum, havia de publicar-se. I vaig tenir la sort de que l'Ajuntament de Reus va assumir el projecte i va sortir a la llum l'any 2009. La publicació, per tant, s'emmarca en aquest esforç col·lectiu per recuperar la memòria històrica d'aquells que foren vençuts per la força de les armes i que patiren una dura repressió del règim de Franco pel fet d'haver defensat el govern legítim de la Segona República. Aquesta és una tasca que ha de continuar i ens toca a nosaltres fer-ho. Deixeu-me només acabar posant veu a una frase d'Antònia Abelló dins aquest relat, La sala llarga.
Faig esment de tot això perquè vull consignar fets per a recordar-me de persones, ja que sé que tot això, si no m'ho explico a mi mateixa, sé que quan seré al carrer oblidaré aquesta bona companya de l'Ebre que dorm travessera als meus peus i em doldrà perdre la memòria d'aquestes dones, d'aquestes noies, d'aquestes companyes que sense conèixer-nos abans ens han fet germanes per la dissort. Soc Carmen Lucas Rangel, tinc 40 anys, soltera, natural i veïna de Madrid, de professió mestressa de casa. El 13 de juny de 1941 ingresso a la presó de dones de Calzada de Oropesa, Toledo. El 25 de març de 1942 ingresso a la presó habilitada de les Oblates de Tarragona. Moro el 12 de juliol de 1942 a la infermeria de la presó per pneumonia caseosa. Vaig ser enterrada a la fossa comú del cementiri de Tarragona. Ara us relataré un petit testimoni de la meva família. Vides truncades. Soc neta d'Antonio Tarifa Ortega. Una nit de 1936, a Baena, província de Còrdoba, l'Antonio va morir afusellat. En aquell moment tenia 27 anys. Estava casat, era pare de tres filles petites i la seva dona es trobava embarassada del meu pare. Aquella fatídica nit buscaven els dos germans Tarifa per ser sindicalistes. Només van trobar el meu avi, fent una partida de cartes. El van agafar, se'l van endur i el van matar, sense judici, sense res. A hores d'ara continua enterrat a la fossa comú del cementiri de Baena. Aquesta injusta mort va ser l'inici de tot un seguit de vides truncades. El seu germà Manuel va fugir del seu poble natal i va marxar amb la seva família a Pont de Suert. La seva dona, la meva àvia Concepció, es va quedar vídua a l'edat de 27 anys, a càrrec de tres filles ben petites i embarassada 7 mesos del meu pare. El seu fill Antonio va néixer al febrer de 1937, orfe de pare. Els seus quatre fills es van criar sense la figura del pare. Diuen els experts que aquests traumes familiars es triguen generacions, tres generacions en superar-se i el silenci no ens ajuda pas. Soc Anna Gómez Pérez, tinc 23 anys, soltera. Natural de Morata de Jalón, Saragossa. Veïna, doncs, de Saragossa. De professió, prostituta. El 5 de març de 1942 ingresso a la presó de Saragossa a disposició del cap superior de policia per les meves activitats de prostituta. El 9 d'abril de 1942 ingresso a la presó habilitada Les Oblates. A la meva fitxa antivenèria consta positiu de sífilis. Moro el dia 27 de desembre de 1942 a la infermeria de la presó Les Oblates de Tarragona d'una tuberculosi pulmonar cavitària. El certificat de defunció és emès pel doctor Miquel Aleu Pedrell. Vaig ser enterrada a la fossa comú del cementiri de Tarragona. Bé, ara us relataré un testimoni de la companya Julieta Cantons, que no ha pogut venir, i m'ha encomanat de que li relati doncs un fet de la seva àvia. La Julieta doncs, avui no pot ser aquí i doncs, ha fet aquestes línies que jo doncs, ara procedeixo a llegir. Ho fa també com a homenatge, diu, a les dones, a aquestes dones que avui relatem, com la Filomena Santa Creu Morlans, que és aquesta, la seva àvia, que va patir presó. Comença dient: viva Franco i arriba a Espanya. La padrina Filomena
estava obligada a repetir aquesta frase davant del caporal de la caserna de la Guàrdia Civil a Camarasa, mentre el padrí Cantons, el seu espòs, va ser a la presó. L'any 1939, el Ton i la Filomena tenien 4 fills, d'entre 11 i 3 anys, la Pilarín, la Maria, el Ton i el Mateu. Acabada la guerra, la repressió del règim franquista va permetre aquesta mena de represàlies. Una simple denúncia servia per a tota classe d'abusos i càstigs humiliants. El padrí, en ser delatat i detingut per republicà, va ser dut al calabós del poble. El van traslladar a la presó de Balaguer, des d'on el van dur després a la presó de Lleida i finalment va complir condemna a la Model. 27 mesos empresonat i trasllat rere trasllat, cada vegada el van posar més lluny del poble i de la família. Padrí, diu la Julieta, allà on siguis, sàpigues que la teva condemna i la de 65.589 represaliats més han estat anul·lades pel Parlament de Catalunya. L'expedient número 45.340 a nom d'Antonio Cantons Feliu avui és nul. Aurora Reques Crespo, de 29 anys, casada. Natural i veïna de Mora de Toledo, Toledo. De professió, pastora i mestressa de casa, sense instrucció. Segons sumari del 2020 del jutjat militar de Toledo, se m'imposa una pena de 6 anys i un dia per excitació a la rebel·lió militar. Ingresso a la presó habilitada de les Oblates el 26 de juny de 1939. Moro el dia 29 d'abril de 1941 a l'Hospital de Santa Tecla de Tarragona. La neboda directa de l'Aurora Recas Crespo, la Purificació Recas Gómez, ha enviat aquest escrit que us llegiré. Fui a Aurora una mujer trabajadora que antes del golpe de Estado perpetrado en nuestro país, vivía con sus padres y 9 hermanos en una casilla de peones camineros, cercana al pueblo de Mora de Toledo. Dicha casilla se componía de 2 viviendas, según me cuentan mis tíos, donde fueron alojados en vecindad con una familia ya alojada en la casa. Cuando ellos llegaron, notaron que a esa familia no les gustó nada que le impusieran a unos vecinos. La casilla se encontraba en el campo y tía Aurora, cuando no pastoreaba, echaba una mano en casa. Al estallar la guerra, los hermanos mayores se incorporaron a filas, creo que huelga decir que al bando republicano. En el transcurso de la guerra, Aurora casó con un vecino de un pueblo cercano al nuestro. Al terminar la contienda, le despojaron de todo, trabajo, casa y dignidad. Marcharon a una casa que les prestó otro vecino, en Mora, y de allí se llevaron detenida a Aurora sin más explicaciones. Su marido piensa que se exilió a Francia, mientras 2 hermanos de Aurora entraron en prisión. Uno de ellos, mi padre, fue condenado a 3 penas de muerte. Mis tíos siempre pensaron que fue esa familia convecina en la misma casa la que denunció a Aurora. En fin, un desastre que se alargó en el tiempo y que no debemos olvidar, y sí contar a nuestros jóvenes para que sepan el sufrimiento que les costó a sus mayores la democracia. Muchas gracias a todos ustedes que han hecho posible que Aurora esté un poco más cerca de nosotros. Saludos cordiales, Purificación Recas Gómez.
Amparo Alegre Garza. Soc Amparo Alegre Garza, de 33 anys, natural i veïna de Madrid. Estic vídua i amb 3 fills, de professió serventa. El 14 d'abril de 1939 ingreso a la presó de les Ventes de Madrid. Vaig passar a Consell de Guerra el 9 de juny de 1939, acusada d'auxili a la rebel·lió i condemnada a 12 anys i un dia de presó temporal. Ingreso a la presó per a dones del convent de les Oblates el 4 d'agost de 1939. Moro el 3 de setembre de 1940 a l'Hospital Sant Pau i Santa Tecla de Tarragona per una pneumonia tuberculosa. Estic enterrada a la fossa comú del cementiri de Tarragona. I ara us llegiré el testimoni d'una familiar que és filla d'una d'aquestes dones que va estar empresonada aquí mateix. Em dic Caterina Mangol. Tinc 80 anys i visc en un tranquil poblet de la Conca de Barberà, Solivella. Encara que el meu nom de naixement, veritablement, no és aquest. L'any 1937 em posaren a Gràcia. Sí, els meus pares, que aleshores lluitaven per una Catalunya lliure i defensaven la república que havien proclamat amb expectatives i esperances d'un món millor i més just, triaren aquest nom per a mi. El meu pare es deia Anton i era l'alcalde de Solivella. D'ell no me'n recordo. No sé com va marxar a França, però devia ser molt petita perquè ni tan sols me'n recordo. I a la mama, que també es deia Caterina, la van tenir quasi un any tancada, perquè era dona de l'alcalde. Tancada a la presó Tarragona, una presó on només hi havia dones. Jo era petita, si no m'ho diuen no ho sabria. Però m'han explicat que quan la mama va sortir de la presó, jo feia uns plors, no hi volia anar de cap manera amb ella, se'm feia estranya. Oh, ves, la canalla ja se sap, si no et veuen... La mare no era l'única del poble tancada en aquella presó. Hi havia altres dones i fins i tot una amiga meva va néixer allí. Jo era la més petita de 4 germans. En aquells moments la meva germana gran tenia 13 o 14 anys i jo tan sols era un bebè. Ens van quedar a casa d'uns oncles, amb la germana del meu pare. En tornar de la presó vivíem ella i nosaltres quatre, canalleta tots. I la mare anava allò de l'estraperlo, amb un blanc anar i tornar a peu cada dia per mantenir-nos. La terra tot ens la van prendre. Així que una dona sola, amb quatre canalles, la més gran de 13 o 14 anys, doncs tu diràs. Perquè la mama venia d'una bona família i amb moltes terres i cases pel poble, però en acabar la guerra les van prendre totes o les va malvendre per poder cuidar de nosaltres. Aquí a Solivella podríem dir que es van matar entre germans i tot, que es veu que va ser molt gros i s'anaven a buscar per les cases i els mataven. Imagina, es veu que un dia ens volien tirar una bomba a casa i els homes van dir, què heu de fer? Va, si són quatre nens i la vídua. Bé, la vídua no, perquè el pare no era mort, sinó que va marxar perquè no el matessin. Però ja no va tornar. Així que era com si ho fos, quasi. Però ell va viure molts anys a França, eh? Va morir de gran. Mira, també el pare del meu home el van matar. Van a França en acabar la guerra. Li van dir que si tornava no passaria res i quan va tornar, pam! El van matar a la muntanya de l'Oliva, a Tarragona. També amb dos fills petits i deixant la dona sola amb les terres. Doncs el meu pare, com era l'alcalde, ja no va poder tornar. Molts no van poder venir més. N'hi ha que encara hi són allà, a França. N'hi ha que es van quedar i ja tenen famílies i tot. I a vegades els fills han vingut al poble, però ja són francesos. I alguns van tornar, ja de vells. I ara aquests de la guerra ja són tots morts. Tot això t'ho expliquen els fills. El papa devia marxar llavors i va anar a Montpellier. Es veu que no es trobava bé, que patia de l'estómac. Doncs allà va trobar una xica, una infermera francesa, que el va cuidar i es va quedar amb ella. Tampoc ho trobo malament, perquè les circumstàncies de la guerra t'hi porten, perquè ell era un home de bona mena. No et pensis que anava amb altres dones ni res. Però mira, aquella noia el va cuidar, s'hi va enredar, i és ben normal, són persones i ja se sap. Perquè, com tampoc podria tornar, perquè l'haguessin matat, no sé si van tenir 3 o 4 fills més allà. Com a mínim 3, 2 xicots i una xicota, perquè ho he sentit a dir. Va viure bastants anys, potser va morir fa 30 o 40 anys, ja era gran. Que en altres ens ho van dir després, perquè si no, ma germana gran deia que si ho hagués sabut, hagués anat a l'enterrament.
Ella hi volia anar, a França, a veure els germans, a conèixer-los. Deia, o ves, per què no ens hem de conèixer si som família i tenim el mateix pare? I jo penso el mateix. Però mentre vivia la mare, no. Emiliana González Sánchez. Tinc 22 anys i sóc soltera. Natural i veïna d'Arenes de Sant Pedro, Àvila. De professió, mestressa de casa. Vaig ingressar a la presó de dones de Madrid el 18 d'abril del 1939. El 28 d'abril del 1939 sóc sotmesa a Consell de Guerra Sumaríssim per un delicte tipificat com a auxili a la rebel·lió i condemnada a 6 anys i un dia de presó major. Ingresso a la presó de les Oblates de Tarragona el 4 d'agost de 1939, procedent de Madrid. Moro el 20 de desembre de 1939 a l'Hospital de Sant Pau i Santa Tecla de Tarragona com a conseqüència d'una embòlia cerebral. Estic enterrada a la fossa comú del cementiri de Tarragona. Jo i les meves companyes us demanem que ens recordeu i transmeteu el que vam patir en aquesta presó. Per tancar aquest acte, volia fer uns quants agraïments. Primer que tot, a les dones que ens han donat testimoni amb la lectura d'aquestes fitxes i també doncs, amb l'aportació de les seves experiències personals. Gràcies, Pili, Marisa, Montserrat, Anna, Pilar, Adela, Carme, Cecília, Rosa Maria, Maria, Roser i Lorda. Moltíssimes gràcies també a l'associació Lo Riu, a Tarragona Patrimoni de la Pau, a Entre Pobles, a l'Ateneu Llibertari Alumà, a Òmnium Cultural del Tarragonès i a l'ANC. Moltes gràcies també als músics, en Xavier Magrinyà i en Xavier Torner, i a tots vosaltres per assistir un any més en aquest acte. Tancarem l'acte, com sempre, amb música. No marxem. Gràcies.